Com funciona el meu currículum? El meu currículum és l'eina per veure i modificar la informació sobre el nostre historial professional. Hi consten les dades que l'Ajuntament té registrades i les que nosaltres afegim, ja que el podem actualitzar en tot moment. Tota aquesta informació s'adjuntarà quan ens presentem a un procés de promoció interna o provisió. Per actualitzar la informació que consta al meu currículum hem d'accedir al servei. Entrem a la intranet, cliquem al meu espai i després a la meva carpeta on trobem l'enllaç. Si volem tramitar la participació en un procés de selecció o provisió, també podem accedir al servei des del mateix tràmit del procés. Hem d'entrar a la intranet, seleccionar Selecció i provisió al menú i clicar a la sol·licitud telemàtica del procés. Per fer algun canvi al meu currículum, cliquem sobre aquest botó. Anem a veure com funciona l'eina. Primer, trobem un menú superior de navegació amb les icones per accedir als 5 blocs d'informació que podem consultar i actualitzar. Al primer bloc, Dades, consultem les nostres dades personals i professionals. Per fer canvis a la nostra adreça, telèfon o correu electrònic particular, hem d'anar a la meva carpeta de la intranet i accedir a domicili. Per canviar alguna altra dada, ho sol·licitem des del formulari que apareix clicant a Contacte. En tots els apartats trobem un quadre blau amb informació que ens ajuda a entendre les dades que hi consten i com modificar-les. És molt important llegir-ho abans d'introduir qualsevol dada. Al segon bloc, Experiència professional, trobem la nostra experiència a l'organització endreçada per períodes. Aquests períodes els determinen els canvis de la nostra situació laboral o dels òrgans on hem estat adscrits. Quan cliquem a una de les files, veiem el detall de dependències. Aquí podem incorporar les funcions que hem desenvolupat. Quan acabem, cliquem a Desar. Si no volem guardar els canvis, hem de clicar a Surt. A la pestanya Dades podem veure les dades professionals del període consultat. Si volem fer algun canvi, cal sol·licitar-ho des del formulari de contacte. Tornem a la llista de l'experiència professional. Si trobem aquesta icona, hem d'entrar per comprovar si cal afegir alguna dependència que el sistema no recull per defecte. Per afegir-la, primer canviem la data fi, per establir el període de la primera dependència. Tot seguit, omplim la informació marcada amb asterisc i indiquem les funcions pertinents. Per afegir la dependència següent, cliquem en Nova dependència i repetim el mateix procediment. En acabar, cliquem Desar. Si teniu dubtes específics sobre aquest tràmit, podeu consultar el PDF de suport que es descarrega des d'aquest botó. També a l'experiència professional podem incorporar la nostra experiència laboral a altres administracions i empreses públiques o privades des del botó Afegeix. Al tercer bloc, Formació reglada, consten els títols oficials, màsters, postgraus i doctorats. Clicant a sobre podem consultar, modificar o eliminar la informació. També podem afegir noves entrades a la llista des del botó Afegeix. Abans, recordem consultar sempre el requadre blau informatiu. Si en alguna fila trobem aquesta icona, vol dir que la informació està compulsada i no la podem modificar. Per a qualsevol observació ens adrecem a Contacte. En canvi, aquesta altra icona vol dir que les dades no estan compulsades. Aquesta informació es compulsarà quan ens presentem a un procés de provisió o promoció interna. El quart bloc, Formació contínua, recull la formació que hem dut a terme a l'Ajuntament. A més, clicant a Afegeix podem incorporar altres cursos impartits fora de l'organització. Aquesta icona indica que la formació està compulsada i no la podem modificar. Si afegim una formació nova, apareix la icona de la informació no compulsada. Al darrer bloc, Dades complementàries, podem incorporar la nostra experiència docent, titulació d'idiomes o altres dades rellevants. A experiència docent incloem cursos, seminaris o conferències que hem impartit nosaltres. A idiomes hem de fer constar la titulació del català i altres idiomes que puguem acreditar, seleccionant el nivell i la certificació. A altres podem afegir publicacions, beques, premis o altres mèrits del menú desplegable.
Sovint, quan introduïm informació en els diferents apartats del meu currículum, podem afegir també paraules clau per facilitar la seva indexació i ajudar a la cerca posterior de competències. A la part inferior de l'eina trobem el botó Fax per descarregar un arxiu amb resposta als dubtes més freqüents sobre el meu currículum. Per qualsevol altra consulta podem emprar el formulari de contacte. Al costat del botó Fax trobem l'opció PDF per imprimir el nostre currículum. Si cliquem, s'obre una nova pestanya amb el nostre historial professional en PDF. Fins aquí el tutorial Com funciona el meu currículum. Gràcies.